Anem a fer homenatge a tots els caiguts a la batalla de la Guerra de Successió a Dénia. Anem a fer la cercavila i anem fins al castell i fem una recreació de l'exèrcit de Joan Batista Basset. Anem d'acompanyar-nos nosaltres. A donar visualització a les dones que van participar en la Guerra de Successió, que van ser moltes, i la història les esborrades. Per tant, nosaltres ens hem animat per a donar visualització a aquestes dones molt importants. Una plec de la Marina Alta i commemorem que fa 310 anys els bombons no van ocupar, però que seguim vius, seguim fent coses i que ocupats però mai vençuts. Ara estem aquí en els Miquelers, que anirem amb ells al castell i es farà l'homenatge als maulets i després parlaran diversos col·lectius de la comarca reivindicant. Este any hem volgut donar veu als moviments de base de la comarca i és un poble de família. I recordar també que avui Jordi s'han ficat en vaga de fam. Sí, també és important, jo penso que sigui algo transversal i que es confluïsquen diferents moviments socials que no tinguin per què ser explícitament d'això, però que després puguem entendre-nos, no? I que d'alguna manera aquesta reivindicació es faci. La Marina, nosaltres som l'associació cultural Miquelets del Regne de València, ens dediquem a la recreació històrica i venim així un any més a commemorar això, la derrota dels valencians a la Guerra de Successió. Ja sabeu que l'any 7 no s'acaba el Regne de València, s'acaba de manera oficial, però encara Alcoi, Sant Mateu, Dénia, molts pobles continuen encara a la guerra. I després, fins i tot després d'haver-se perdut ja els pobles i les viles del Regne de València, la lluita continua i apareixen els miquelets. Nosaltres es diguem miquelets, però no som miquelets, nosaltres som fusellers de línia. Fusellers de línia són els soldats professionals. Són els valencians que havien 7 anys abans havien perdut tota esperança i fins a l'últim moment ho donen tot. Joan Batista Basset és el personatge que jo represente. Vicent Gavilà és el jurat en cap de Dénia. Això d'alcalde és una paraula castellana i és el jurat en cap. I ara després farem un parlament. I avui m'agradaria destacar que tenim oficialment noves companyes i que van vestides com a l'època de Sant Patri i Majo i, com veieu, que això no m'ho ensenyen a l'escola, però ja que estem així nosaltres ho expliquem. I bé, porten els enagos o les faldilles que porten, porten la peça fundamental, després això que porten així d'alt és la cotilla. I bé, ara anem a pujar al castell i moltes gràcies per escoltar-nos i en el major rigor que puguem anem a intentar fer una representació i estem molt contents de venir així. Moltes gràcies. El que vos estava dient, són una doble guerra i Joan Batista Basset s'havia pogut quedar a Gibraltar molt bé de governador, però va decidir continuar la guerra. A Xativa l'empresonen, l'any 1706 l'empresonen. Per què? Perquè havia donat certes llibertats al poble i això en aquella època era antifeudal i era la mort. L'ambient a Tortosa continua defensant. Quan arriba a Barcelona i estan aturats, l'alliberen i al final, si voleu visitar, ja que estem parlant d'Esperanza Ramos, Joan Batista Basset està soterrat en una maleïda fossa comuna, no estan tots els ossos barrejats, és impossible. On està? Qui ho sap? Algú ho sap, segur? No, a Castella, de Segòvia, en l'església de Santa Eulàlia, que curiosament té el destí Santa Eulàlia, la patrona de Barcelona. I està ensoterrat i a pocs, menys d'un quilòmetre està l'Alcàsser de Segòvia, molt bonic, i cada quan pugeu a la torre de Juan II, ahí estava tancat la seva. I ara anem a retre-li un homenatge a sa mare. Atenció, homenatge a Esperanza Ramos. Descobriu-vos! No hi ha nada!
Dispositivo 2. Ferms. Guarda volta a la dreta. Ocella, busca-le. Bé, no vaig a parlar de qui era la dinastia que volia ocupar el regne del país. Vaig a parlar del poble, dels camperols, els comerciants, els artesans valencians. Aquest poble que va patir la guerra de successió i la conseqüència de la repressió són els mateixos agermanats de les revoltes de les Germanies. Era el poble que volia reivindicar els seus drets front als abusos de la classe noble i dels virreis. Era el poble que no va desistir malgrat que se'ls humiliara, com a la segona Germania als juïdes de Pedreguer, que van anar a València enganyats i els van empresonar i alguns matar per reivindicar els drets otorgats només per Jaume I. Recordem que d'una població com Dénia abans de la guerra de successió de 10.000 persones, al final de la guerra entre exiliats i morts per la fam i morts per les malalties i per l'exèrcit borbònic van quedar 36 vives. Per aquesta gent valenta i plena de dignitat donem este homenatge. Anem a fer una ofrena de flors al monolit, que sí, no sé si molta gent ha pujat al castell i no s'ha pogut donar compte, però sí hi ha un homenatge a tota la gent i a tots els que van perdre aquesta guerra, malauradament. Majo? Dit això, l'organització de la ple aquest any van pensar que s'havia de reconèixer, ja que l'exèrcit dels maulets era un exèrcit popular que, com ha explicat Patri, estava format per les classes populars, van lluitar per els nostres drets. Aquest any volien recordar a tota aquesta gent que en la comarca, a partir d'associacions i col·lectius de base, lluita per els nostres drets a dia d'avui. I això, que estem molt contents que tots vinguen, perquè teixir comarca es fa a partir d'organitzar-se, i organitzar-se es fa a partir de la base, i nosaltres pensem que aquest és el camí, i per això hem volgut aquest any reconèixer a tota la gent que treballa des de les seues assemblees, des dels seus pobles, per a construir una comarca millor. I ja per acabar, dir simplement que visca la Marina Alta, visca el País Valencià, llibertat presos polítics i visca la terra! Des del Casal Jaume I de Pedreguer ens adherim als actes organitzats per la plec de 2018 al Castell de Dénia. Som un col·lectiu més de la comarca que es suma a aquest acte. En aquests 20 anys, en compte de sumar més mitjans de comunicació en la nostra llengua, ens el van treure. No oblidem que tenien 2 televisions i ràdios públiques en la nostra llengua, TV3 i Canal 9, tot i que aquesta última no era al 100% en valencià. Però era més que ara mateix. A dia d'avui, i encara gràcies a internet, podem trobar premsa o televisió en català, però no en la igualtat de condicions que la resta de premsa espanyola. Encara queda molt per batallar. Cal reivindicar una vegada més la frase de que qui perd la seva llengua perd la seva identitat. Moltes gràcies. I a partir de l'any 82, en una sèrie de congressos que va haver per a posar en valor tot l'estudi de la comarca, l'arquitectura, l'arqueologia, el patrimoni, la biologia, etc., es va decidir per un grup de valents i valentes, d'aquí tenim alguns, tenim el nostre soci d'honor Vicent Balaguer, que va ser un dels fundadors, posar en marxa un institut d'estudis comarcals. Volem rendir homenatge a totes aquelles persones que van lluitar per la unitat, per la cultura, i van resistir a tots aquests enemics del nostre poble. La nostra associació, junt a altres, com hem comentat,
té com a objectiu teixir comarca. Intentar teixir una comarca forta, una comarca que plante cara a totes les mancances que tenim, que són moltes, i intentar lluitar per sobreviure dins d'aquest món global que tenim. Actualment som més de 700 socis i sòcies i, com deia el poeta, la Marina Alta és un país minúscul i adorable. Fem-lo gran entre totes i tots. Molt bé. En l'estat espanyol, el moviment feminista en l'última dècada avança, creix i afiança el seu discurs antipatriarcal i anticapitalista. La sonoritat és la nostra arma, és l'acció multitudinària que ens permetís seguir avançant. I nosaltres diguem no al patriarcat, no al feixisme, no al capitalisme, no a la homofòbia. I com l'única revolució que falta fer és la revolució feminista, vos convide que us uneix a nosaltres i entre tots i totes la fem possible. Moltes gràcies i ni un pas enrere. Bé, bon dia a tots i totes. En primer lloc, agrair a l'Associació Cultural Sertorius la invitació a aquest plec del castell al voltant de la llengua i la cultura valencianes. Soc Òscar, membre de la CAPEF Marina Alta, que és una de les 29 associacions comarcals que formen la Fundació Escola Valenciana. Aquestes són xifres que demostren l'interès de la ciutadania pels nostres projectes de promoció de l'ús social de la llengua. Veure aquest plec tan viu és una fantàstica notícia. Des de la CAPEF Marina Alta i Escola Valenciana vos desitgem força i encert per a que aquesta espurna de la plec del 87 que heu recollit acabe convertint-se, com deia un dels grups referents en la música en valencià del nostre país, en una veritable flama, la flama d'un poble en moviment. Moltes gràcies. A veure, jo vinc a parlar-vos de refugiats perquè vaig estar en el camp de Mòria i quan ens despedíem, el que ens encarregaven era que parlaren d'ells. O sigui, la majoria deia, per favor, quan torneu al vostre país, parleu de nosaltres. Del camp de Mòria tinc que dir-vos que és un vergonyós camp de refugiats, com tots, però jo crec que encara està la situació empitjorant a poc a poc. Jo vaig estar l'any passat, però de l'any passat a enguany, per exemple, quan jo vaig estar en el camp de Mòria, ja hi havia 3.000 persones, ara hi ha 8.000 persones. Recluïdes, hi ha reclusió, violència, caos, malviuen assinats, pateixen violacions, traumes, graves enfermetats mentals, estan en un limbo administratiu durant mesos i anys. I d'ací dir, per exemple, que hi ha gent que els recolza molt i que ajuden, per exemple, una de les persones que ha fet aquest documental, que vos recomano que posaran pronte lliurement, probablement esta setmana ja estarà lliure si voleu mirar-lo, en la pàgina de CEAR, que és la Comissió d'Ajuda al Refugiat, i que fan molta tasca. Doncs res més. Gràcies. Exigim públicament la llibertat plena d'expressió i el lliure exercici de l'activitat política per vies pacífiques i democràtiques, la independència de la justícia i la separació efectiva dels poders polítics autònoms, l'obertura del diàleg i de les negociacions pactades a través de la mediació internacional per a la solució política del conflicte entre Catalunya i l'estat espanyol. Des de Solidaritat i República animem a la societat valenciana a que recuperem memòria i que no tinguem por a somiar amb un país lliure i republicà, un país que cada dia pareix que recobra alegria, lluita i dignitat per l'amor a la terra i la llengua, els nostres menjars i costums, la nostra música i història, les nostres muntanyes i la nostra mar. Des de Solidaritat i República, visca la terra! Gràcies! Visca la terra lliure, per supost!
ens han xivat que n'hi ha una persona molt important per a nosaltres que avui fa anys i volem dedicar un fort aplaudiment a Vicent Balaguer en el seu 89 aniversari. Sense ell, aquest monument als Maulets no haguera estat possible. Gràcies, Vicent. També un fort aplaudiment al col·lectiu Estela Roja de Benimaclet per acompanyar-nos en el dia d'avui, als Micalets i a tots vosaltres. Moltes gràcies. Estava dient-li, jo no sé com ho volen, molt bé, molt obert. Que la gent que de moment es munta, n'hi havia una de Villarreal, que no sé com ho ha arreglat, volia quedar-se. Bé, Sí, lo interesante es la energía transversal o no estructurada com a partits polítics, no? Això és el que més m'agrada. Pel que fa a nosaltres, tot el que vinga de baix, si tinga un sentit transversal, no creació de grupets, perquè sí, sinó de realment sumar esforços, és positiu. En aquests moments, de reclamar la llibertat dels presos, la llibertat dels exiliats, el final de la repressió contra les aspiracions legítimes de Catalunya, jo crec que ens pot unir a tots els demòcrates, més enllà de si un som o no som independentistes, però crec que això ens ha d'unir a tots els demòcrates, molt clarament.